els moviments LGTB i Anticida presentaran una denúncia pel comunicat del Sindicat de Policies de Catalunya sobre l'estat serològic de Juan Andrés Benítez, després de la seva mort encara no aclarida, però amb nombrosos testimonis i imatges del moment de la detenció, immobilització i cops que els Mossos van portar a terme. El portaveu de l'Observatori contra l'Homofòbia assenyala que el moviment LGTB i l'Anticida s'han decidit a presentar una denúncia per les declaracions serofòbiques que consideren que ha realitzat el Sindicat de la Policia de Catalunya en les que es destaca, a conseqüència de les agressions que van patir els agents durant la detenció, dos agents es troben actualment en tractament amb fàrmacs retrovirals, els quals hauran de mantenir durant un any. Fet que evidencia els prejudicis d'aquest sindicat vers el col·lectiu LGTB el primer que van saber abans, eh, el primer que van sapiguer i el primer que va fer la policia abans de posar-se en contacte amb la família de Juan Andrés va ser dir que, le, que haurien de prendre retrovirals durant dos anys. Eh, és que, t'ho dic, en veritat, no trobo paraules ja per definir amb aquesta acció. No? Estaven revelant el seu estat serològic, un estat serològic que no es pot revelar i, a part, mentint perquè, a part de fer una legalitat, fan una legalitat mentint perquè la eh, profilaxis exposició són 3-4 setmanes. Aquests fets estan alhora denunciats a la síndica de greuges de Barcelona mentre que el síndic de Greuges de Catalunya va actuar d'ofici. El moviment LGTB i Veïnal segueixen les mobilitzacions de denúncia dels fets, la darrera de les quals va ser un escarni a Mercè Oms, regidora del districte de Ciutat Vella.